Més coses. La Comunitat Valenciana té la major taxa de donació de tota Europa i la unitat de trasplantament cardíac de la Fe de València, tot un referent, no deixa de batre rècords. S'ha realitzat més de 1.100 intervencions des que va començar la seva activitat en 1987. Carme Bort. L'Hospital La Fe de València va batre l'any passat un nou rècord. Va ser el centre hospitalari de tot Espanya que més trasplantaments cardíacs va realitzar, amb un total de 49. Avui ací a l'hospital s'ha fet un acte d'homenatge no només a l'equip de professionals que ho va fer possible, sinó també a la solidaritat dels donants i, com no, als pacients que gràcies al trasplantament van transformar la seva vida. Es el momento en que Cova abandonaba el Hospital La Fe de Valencia amb el seu nou cor. Un día vinimos aquí a urgencias, ingresó de urgencias en la Fe en la UCI. Eso sucedió el 1 de marzo y ya no salió de la UCI y el 22 de junio le hicieron el trasplante de corazón. Als 10 anys va tornar a néixer i ha començat a complir els seus somnis com ser fallera i jugar al bàsquet. He vuelto a jugar a baloncesto. Sí. ¿Estás contenta? Sí, muy contenta. També Maria, trasplantada de cor fa 9 anys, ha complit enguany el somni de ser mare. Me donaren el ok i res, ha sigut una experiència molt bona perquè no he tingut cap complicació durant tot l'embaràs i el part també ha sigut molt bo. Ona és la prova de vida. I tinc una vida totalment normal, o sea, puc fer des de busseig, escalar, viatjar per tot el món. Són dos exemples del que s'aconsegueix amb la solidaritat dels donants. Cuando esta tierra se convierte en la primera de Europa en donaciones, te das cuenta que tienes una sociedad cohesionada. Y gracias al treball incansable de un gran nombre de profesionals. Por la noche hay una serie de equipos, unidades de cuidados intensivos, anestesia, reanimación, enfermería. Avui tots ells, facultatius, donants i pacients, han rebut una merescuda mostra d'agraïment.